Aquest matí ha començat la tala de tres pins a les antigues escoles Coll i Verdolet de Camp de Bànol, a causa de les reclamacions de diversos veïns al creure que les fortes ventades poden causar algun incident si aquests cedeixen i cauen sobre les vivendes o els vianants. A les antigues escoles Coll i Verdolet hi havia tres pins, tres arbres molt grans, que ja feia temps que els veïns ens deien doncs, que corria el perill de que si venia una ventada doncs, podien malmetre o fer mal amb alguna persona. Llavors, ara hem fet la tala, avui mateix estem fent la tala d'aquests tres arbres doncs, per evitar possibles accidents que puguin passar. L'actuació està prevista que finalitzi durant el dia d'avui per deixar l'espai en bones condicions i lliure de qualsevol perill.